Benvinguts i benvingudes a un altre capítol del nostre curs de flauta de bec. Avui aprendrem la nota Do, però aquesta vegada no serà la greu, sinó l'aguda. Li diem Do4. Ja veureu que és molt més fàcil que el Do que vam aprendre al capítol anterior. La digitació és la següent, el dit gros i el del mig de la mà esquerra. Recordeu que tot i que la mà dreta no tapi cap forat, s'ha de posar per poder recolzar la flauta bé en el dit gros. Com ja és tradició, fem les blanques. Pas 1. Do, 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 do. Pas 2. Do, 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 do. Pas 3. En la partitura següent haurem de canviar entre Si i Do. Ja veieu que el dit del darrere es queda quiet, però l'índex i el dit del mig van canviant. És un moviment que costa al principi, però si el repetiu bastantes vegades segur que us acaba sortint. Pas 1. Si, Do, si, do. Pas 2. Si, do, si, do. Pas 3. I ara, una variació de l'anterior. Aquesta vegada, en lloc de bufar un sol do en blanca, de 2 temps, farem dues negres. Pas 1. Si, do, do, si, do, do. Pas 2. Si, do, do, si, do, do. Pas 3. En la següent partitura, les coses es compliquen una mica. Al principi la farem lenta i a poc podrem anar pujant la velocitat. Pas 1. Sol, la, si, do, si, la, sol. Pas 2. Sol, la, si, do, si, la, sol. Pas 3. Us recomano practicar-la encadenada. Així practicareu els moviments dels dits i els temps sense haver d'anar parant. I ara anem a fer una versió una mica diferent. Mireu, comencem amb el do de dalt i baixem fins al sol. Si ja heu practicat l'anterior peça encadenada, aquesta no us costarà gens ni mica, perquè és bàsicament el mateix. Pas 1. Do, si, la, sol, sol, la, si, do. Pas 2. Do, si, la, sol, sol, la, si, do. Pas 3. Com sempre, torneu enrere si hi ha alguna peça que no us surt gaire bé. Com diuen els britànics, practice makes perfect. És a dir, la pràctica fa la perfecció. Ens veiem al següent capítol.